Benvingudes, benvinguts, bona nit, com esteu? Sortirà el sol algun dia? Ara que som a Londres? O plourà bé, com ha de ploure, algun dia? Arreglaran algun dia la regió les saltarines per no viure amb un jumanji constant cada vegada que plou a Tarragona? Preguntes, preguntes que voy lanzando, i que m'agradaria que algun dia pues, tinguessin resposta. Esperem que surti el sol aviat, sisplau, i gràcies. Bueno, a veure què vinc a parlar avui, doncs, bueno, jo crec que del tema protagonista d'aquesta setmana, de la següent i de l'altra, que és bueno, la vaga de professorat, de treballadors del sector públic, d'estudiants... Efectivament, efectivament, estem amb ells, sempre escola pública, gratuïta i de qualitat. Què passa? Els lemes que tenen... Li falta força. Per exemple, Cambray, dimissió. Bueno, Cambray és el cognom del conseller d'Educació de la Generalitat. D'ahir el Cambray, dimissió. No us sembla que... Cambray, dimissió. Ballesteros, dimissió. És que retumba, no? És que se t'omple la boca, és que t'agafa com la ràbia d'aquí, Ballesteros, dimissió. Clar, no és el mateix, però clar, no poden canviar el cognom del conseller. Però bueno, doneu-lo una volta a veure si trobeu un així més potent. Si no, a veure, jo sempre sóc partidària de Ballesteros, dimissió, on sigui, pel que sigui, Sempre, ai. Després també tenen l'altre lema, que és no és per les vacances, és per les mancances. Claro. A veure, per les vacances no serà. Vull dir, és, crec que d'algunes coses que, de les que no us podeu queixar. A mi també m'agradaria tenir juliol i agost. I bueno, i Nadal, i... Jo sí, ho dic, jo què dic? És per les vacances i també per les mancances. Vull més vacances, per favor. Així que el lema està bé, però bueno, també com una mica de ràbia, Però cuidado, reitero, des de Golfos, nuestro apoyo, efectivamente. Un altre dels temes, doncs, que va haver ple a l'Ajuntament. Però clar, jo no sé si és aquest temps o que estem tots així una miqueta encara... Que ha de venir la primavera, no? Que la sang altera. I encara no estem així una mica adormits, perquè clar, va ser un ple tranquil. Begoña Floria estava tranquil·la. Per Twitter no tant, que ara ho comentarem, però no sé, va ser un ple... Bueno, que no es van dir moltes coses, que no es van tirar coses, vull dir, bastant bé, bastant bé. Això ho anava a dir, però Begoña Floria va estar bastant calmada, no sé si s'havia pres alguna valeriana o alguna cosa, però a Twitter sí que va fer doncs ella mateixa doncs el seu propi resum del ple, que el podeu recuperar per enterar-vos de les coses, que bàsicament és queixar-se de tot el que s'ha aprovat o el que no s'ha aprovat, o de tot, vaja. Recordeu, sempre que llegiu tuits o coses de Begoña Floria especialment, o bueno, del PSC, que tenen aquesta cosa, aquesta amnèsia socialista, que a vegades s'aqueixen o reivindiquen coses que ve de l'era de Ballesteros. En realitat, tots els caminos lleven a Ballesteros, dimissió. Així que ja sabeu, si voleu saber alguna cosa més, doncs bueno, entreu a Begoña Floria i us ho passareu bé, un rato. I res, no sé, és que no sé si és aquest temps que no plou, però que està núvol, no sé, ja és que no donen ganes ni a fer una cerveseta a una terrassa. Perdoneu, no m'ho he cregut ni jo, perdoneu. No, res, però de veritat, compta amb la regió les saltarines, que hi ha algunes que parece que no, però estan ahí. Estan ahí i són una putada, Ajuntament, per favor, arregleu-les. I després, no he parlat d'aquest tema, però òbviament segueix allí. Segueix una guerra a Ucraïna, segueix morint gent. La sort que cada vegada que avança el conflicte també avança les vies i la solidaritat de moltes entitats i de moltes persones. Així que trobareu ara encara més maneres d'ajudar a través d'enviament de diners o de com fer arribar medicaments o bueno, acollir persones refugiades d'Ucraïna o també no recordem que no només hi ha persones refugiades d'Ucraïna, sinó que hi ha altres persones d'altres conflictes i d'altres països que igual ara mateix no tenim allí el focus, però que han estat, segueixen estant i seguiran. Així que bueno, ara més que mai podem tenir l'oportunitat de buscar vies per ajudar en aquest conflicte i sobretot a les persones que ho estan passant malament. I una vegada més, i ja per acabar, des de Golfes,
reiterem el no a la guerra. Ni a aquesta, ni a ninguna.